la 16 i 3, 4 i 5 de la 17. Demà vas a la festa de l'instint? No ho sé. I què et posaràs? Que et posaràs damunt? Que no ho sé. Si no saps mai res. Jersey Rosita, t'agrada el meu jersey Rosita? Jo què més sé? Però què li preguntes a ell? No vols que som dels primers fills? Sí, sempre va descontentat. Ai, parlant de conjunts. He anat a Stradivarius i m'he comprat un Per a la festa de l'instint? Jo no sé què em posaré per a la festa de l'instint. Posa't el vestit fucsia. Ai, no, el potser no m'ha. millor negre, és fa més elegant. Jo tinc la gràcia. Posa, en el Què passa? Te'n portes un mitjà per entrar perquè tu que no tinc edat. No! Per poder dir un no, que volia estudiar! Ramon! Què? No!